és el que farem ara, gir sobre la cua. Si faig així, tu t'hauràs d'apartar. I gir sobre ell mateix. Vale? Ho hem entès? En aquest cas, el cap és de lleó i porta banyes de cabra, cua de serp i ales de drac. És un compost d'un drac europeu. És l'única quimera de la ciutat de Barcelona. Vomita foc pel cul i pel cap. Segons la llegenda, la quimera Loki, que pot comunicar-se amb la llengua dels dracs, no va voler escoltar la crida, perquè estava molt distreta vetllant el seu tresor. Això va fer que quedés separada de la resta de dracs. I seguint el seu instint, va trobar el seu lloc entre els dracs de les nostres terres, fent honor al seu nom, que respecta el foc i l'engany. Aquesta fou construïda el 2013 i la van tensar 3 persones de l'Associació de Bèsties de Foc de la Quimera. Un aplaudiment per la Quimera, sisplau. El follet, representat amb un burro que s'allargava i volia carregar els nens pujant-los a damunt seu. D'alta baix del torrent els esperava la fantasma, que volia endur-se les seves ànimes. Els últims 5 anys, el grup de Correfoc ha renovat les bèsties, mantenint, però, l'esperit inicial. Aquest any el grup de Correfoc celebra els seus 30 anys de colla i la trobada d'avui ens dona sortida a aquest 30è aniversari del grup de Correfoc, del follet i el fantasma de Sant Feliu. La llegenda la veuran, com sempre, el follet, la fantasma, amb la música dels tabalets del Libertalis.